2020-2021. Espero que estigueu tots bé, que hagueu descansat i que us hagi sigut molt profitós aquest estiu. Us vull donar aquesta benvinguda per fer èmfasis en 3 aspectes que seran molt importants durant aquest curs que comencem aviat. Un serà la salut, fonamental. Hem treballat durant tot l'estiu i continuarem treballant per tenir un institut saludable i segur per tota la nostra comunitat educativa. Hem preparat uns vídeos i hem donat unes instruccions que tindreu a la pàgina web del centre i que podreu anar consultant. Segon, i molt important també, l'educació. Tot i que no vam deixar de treballar amb els nostres alumnes, el dia 12 de març l'institut va tancar i l'educació va començar a ser, i la manera de treballar va començar a ser molt diferent a la que estàvem acostumats. Per tant, aquest ítem, educar i treballar amb els nostres alumnes, serà molt important. Han estat un període a casa, ha hagut una desconnexió en alguns moments, més a l'estiu. Per tant, hem de treballar junts, plegats, perquè tot això pugui ser efectiu i aconseguir-ho. I què ens ajudarà? Ens ajudarà el camí que ja vam iniciar, la digitalització. Estarem preparats per si en algun moment ens hem de tornar a confinar. Poder treballar com si estiguessin aquí, en el centre, de manera òptima i profitosa per tots i sobretot perquè se sentin acompanyats i guiats en aquest procés d'aprenentatge que desenvoluparan durant l'ESO i posteriorment al batxillerat o als cicles formatius. Bé, us esperem amb moltes ganes de veure-us a tots i a totes i esperem que sigui un molt bon curs en el qual haurem d'aprendre a viure i a treballar de maneres diferents, sempre amb molta creativitat, amb ganes i amb il·lusió. Ens veiem aviat.